Hola familia Kariku. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Hola, Carikus! Carikus, avui som dijous, Dia. dijous 13 d'agost i ens n'anem a fer una excursió molt xula. Ens n'anem a Garriguella, al centre de reproducció de les tortugues de l'Albera, que és un lloc molt xulo, que no hi he anat mai, i ho tinc al costat de casa, com qui diu, però no hi he anat mai. Són 2:45. I obren a les 10. Així que anem cap allà. Anem-hi. Mira aquesta, Roc. Hola, tortuga. No sé dius hola. Hola, Roca, guai. Digue-li hola en aquesta. Hola, tortuga. Hola.